Normalment les dades tindrem problemes en el moment que estiguem molt fora de casa. Imagineu-vos un mes que viatgem molt, que fem moltes fotos, que estem de vacances, que no ens connectem gaire a wifi, llavors aquells mesos és els que acostuma a passar que et diuen «Ei, aquest mes has arribat al tope de dades». Llavors ens tenim en compte i ja està. Per això és important, si anem per aire, d'utilitzar molt el wifi d'hotels i això, però sempre amb cura. El que diem, una xarxa oberta no és el mateix que una xarxa tancada. Una xarxa tancada és la que nosaltres tenim a casa i ens connectem nosaltres. I ja està. Una xarxa oberta pot ser la d'un hotel, que encara que hi hagi contrasenya, clar, en un hotel hi ha 300 persones. I tu saps el que fas tu, però no saps el que fa la persona a l'habitació al costat. I aquí podem tenir problemes, perquè clar, vull dir, els altres poden saber què fem nosaltres. I aquí, si hem de fer transferències bancàries, si hem d'entrar al compte bancari, compres i tot això, doncs clar, si heu de posar comptes bancaris, taxes de crèdit i tot això, al tanto, de fer-ho amb xarxes de wifi, perquè allò és com si jo ara agafo la targeta de crèdit, poso els números al costat, l'ensenyo per càmera i l'envio per YouTube. Que això és molt delicat.